És un premi artístic, i els que en saben d'ara en parlaran, però també és un premi d'esforç i de superació. I des d'aquesta vessant, nosaltres, per aquesta Mediterrani, ser avui aquí és un premi. Aquestes aportacions magnífiques que veiem cada any amb els nous genis són una contribució rellevant. Són l'exhibició pública d'una mirada singular, d'una experiència personal. I com més singular, com més personal és l'experiència, més important és per tots els altres que aquesta experiència sigui transmesa. 450 persones més que l'han passat. I això vol dir que és un èxit, que els premis Nous Genis s'han convertit en un referent de l'art a Catalunya i cada vegada són més les persones que hi participen.